en Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continue siguent mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Celebració a Gandia de la Sensation Beach. Prevenció de càncer colorectal a la zona bàsica de Beniopo. Més de 1.000 jugadors de volei platja d'Europa i Amèrica disfruten de les seues vacances a Gandia. Els organitzadors calculen que arribaran a les 11.000 pernoctacions i deixaran un impacte econòmic de vora 1,5 milions d'euros. Les empreses turoperadores Sensation Beach i Volley Tours desenvolupen del 23 de març al 26 de maig una espècie de campament esportiu a la platja de Gandia. Es calcula que entre 50 i 150 jugadors de volei platja realitzen estades d'entre 7 i 10 dies. Alguns d'estos fins i tot es preparen per als Jocs Olímpics. Assenyala el regidor d'Esports, Jesús Naveiro, que no és la primera vegada que les dues empreses trien Gandia per a desenvolupar aquest esdeveniment esportiu. Una iniciativa que porten 5 anys practicant. Estem encantats, si vegeu les imatges, en un lloc idíl·lic, en les millors condicions per a practicar l'esport del vòlei. L'objectiu d'aquesta activitat és, a part de preparar-se perquè tenim esportistes professionals, estan gaudint de la nostra platja, disfrutant. Esta iniciativa s'inclou en la línia estratègica que pretén unir esport i turisme a Gandia. Tal com explica la regidora de Turisme, Balbina Cendra, s'aprofiten els esdeveniments esportius per oferir als participants i familiars alternatives d'oci i turisme. Pel que fa als jugadors de volei que disfruten estos dies de la platja de Gandia, tenen diverses opcions. No sols consumim platja, que la consumixen perquè tenen diverses activitats de platja, sinó com també comentaven, n'hi ha activitats de ciutat per a que coneguen i facin immersió, que és una de les coses que venen a fer, immersió en la nostra cultura. Van a fer un destapat, van a veure el Palau Ducal, visiten el centre de la ciutat, a banda de que així tenen tot el dia programa perquè és un campus esportiu. L'associació Parkinson Gandia Safor celebrarà durant els propers dies diferents activitats emmarcades en la celebració del Dia Mundial del Parkinson, que se celebrarà el 11 d'abril. A Gandia, en esta jornada commemorativa, està previst que es llisga un manifest a les 12 hores en front de l'Ajuntament de Gandia i es realitza també una activitat de street boxing, mentre que a les 18 hores es desenvoluparà una xerrada a la Casa de la Marquesa. A la nit, a les 20 hores, es realitzarà una encesa de llums reivindicativa. No obstant això, els actes comencen abans, el dimarts 9 d'abril, amb un taller matinal de formació en logopèdia i ja per la vesprada jornada de portes obertes per a estudiants de l'IES Belesvens. El dimecres 10 d'abril començarà una jornada de portes obertes a la ciutadania en general i també lliurament de la Tulipa d'Or honorífica. Finalment, el divendres 12 d'abril, exposició fotogràfica i menjar de Germanor. Esta malaltia, cada persona és un món diferent. Sí. No n'hi ha dues persones que tinguin els mateixos símptomes ni que cursen la malaltia igual. Cada persona, n'hi ha qui li avança molt a pressa i n'hi ha qui va més lento i no tindrien per què tindre por. Tenim, com tots els anys, la lectura del manifest que serà el dijous 11 d'abril, que serà en la porta de l'Ajuntament de Gandia a les 12 del migdia i consisteix en cessa de llums. El Centre de Salut Pública de Gandia continua el programa de prevenció de càncer colorectal i convida a participar a més de 10.000 persones d'entre 50 i 69 anys de la zona bàsica de salut de Beniopo, de Gandia, de les quals unes 1.800 són convocades per primera vegada. Recordem que esta zona bàsica de salut comprèn, a més del districte de Beniopo, a Gandia, el de Benipescar i els municipis de Barx, Benirredrà i Real de Gandia.
Des del Centre de Salut Pública apunten la importància de participar en este programa de cribatge amb la finalitat de detectar el càncer de colon en estadis primerencs, fins i tot abans de que apareguin símptomes, la qual cosa permet millorar el pronòstic i poder aplicar tractaments menys agressius. Per això remet un kit per a la presa de mostra al domicili dels usuaris que han acceptat participar. A les persones amb una prova de sang oculta en els excrements positiva, se'ls oferirà la possibilitat de realitzar una colonoscòpia per a completar així l'estudi. Villalonga avança amb el projecte d'ampliació del seu polígon industrial. Tal com explica l'alcalde del municipi, Juanjo Sánchez, es preveu augmentar la superfície del polígon amb 138.000 metres quadrats més. Segons ha fet Sánchez, la idea és crear una zona de parcel·les xicotetes perquè empreses ja instal·lades en la localitat, com pugui ser Vicky Foods, puguen ampliar les seues instal·lacions i, a més, es puguen incorporar de noves. Aleshores, van presentar un projecte d'ampliació i des de l'Ajuntament es va preparar una modificació del parcial per ampliar el polígon industrial. Esta modificació implica un increment de 138.000 metres quadrats, dels quals 80.000 són zona industrial nova, en dos parts diferents. Una d'elles, de més de 50.000 metres quadrats, és per a parcel·les de més de 6.000 metres, que serà el que és l'ampliació de l'empresa de Vicky Foods. I després hi ha una altra part, que serà una zona industrial nova amb parcel·les de 800 metres per a que puguin instal·lar-se noves empreses en el municipi i on l'Ajuntament també disposarà d'un sòl per a cobrir les seues necessitats. Després d'una reunió amb la Conselleria de Sanitat fa unes setmanes, s'ha ampliat el termini per posar en marxa el projecte d'ampliació del polígon industrial de Villalonga. La previsió és que abans de l'any que ve puguen començar les obres de millora. Els plaços són lentos, perquè hi ha que passar molts filtros, informes mediambientals, informes acústics, informes sísmics, i al final hem d'anar passant aquests filtros i tot apunta que la feina està feta i ara és des de Conselleria que ens donen el vistiplau i a partir d'ahir ja iniciar les obres. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.